Que encara et penses que la millor tecnologia només és als cotxes grans? Canvia de xip. Nou Seat Arosa. Més cotxe en menys lloc. Impossible. Per 1.095.000 pessetes en direcció assistida. Nou Seat Arosa. Canvia de xip. I watch those barflies, see how they compromise. I see through clear eyes and can only sympathize. It may come as no surprise. I simply prefer to... Appletice, el xampany dels sucs de fruita. Prova del nou Citroën Xara feta per Clàudia Schiffer davant de notari. Clàudia Schiffer confia personalment en la seguretat Citroën d'última generació. Nou Citroën Xara, un somni d'última generació. No t'imagines el que Citroën pot fer per tu. Menjar és un plaer. Però després de menjar hi ha perill de càries perquè baixa el nivell de pH. Evita o mastegant xiclet Òrbit sense sucre, perquè Òrbit sense sucre augmenta el nivell de pH i protegeix eficaçment contra la càries. Òrbit és sabor que dura. Òrbit protegeix contra la càries. Potser teniu pel·lícules o reportatges antics que ara només els poden veure els habitants de les golfes. Perquè els puguem veure tots, truqueu al 901 101 100. Salvem les imatges de Catalunya. Deixa't acompanyar per RAC 105. T'apassionarà. ¿Qué problema acabar con la suciedad? La nueva Ideal, con microfibras, la ecológica de bailarina, seca o algo húmeda, la atrapa de cualquier superficie en una sola pasada. Ah, se lava en la lavadora y queda como nueva. Pruébala. Ese ha sido mi consejo de hoy. Soc la portera, caram, quin pis! Però tot és tan mat. Mat? Mira aquestes marques aquí i aquí. Ja, és que netejo i al cap de 5 minuts ja hi tornen a ser. Esclar, per la calç de l'aigua. Les farem desaparèixer amb el nou Viacal Plus. Aquí provem el netejador normal i aquí Viacal Plus. Amb el teu les taques tornen a sortir. Amb Viacal Plus ni rastre. Per la calç incrustada va millor que mai. Tu sí que saps com fer desaparèixer la calç. Hola, Lluís. Ara sóc jo qui desapareix. No Viacal Plus i ni rastre de calç. Ceràmica, cartró, fusta... Superglue 3 enganxa i deixa les coses com si fossin noves. Gats Cat-Chow. Des que li dono un nou Cat-Chow, es veu més sa, més feliç. Li encanta. Dóna-li Cat-Chow i presumeix de gat. Trident sense sucre és tan gran en sabor que ningú no s'hi pot resistir. I a més, protegeix les teves dents de qualsevol atac. Trident sense sucre, el millor sabor per tu i per les teves dents. Quan em vull divertir, surto amb els amics. Quan toca partit, no hi ha qui m'aturi.
I en època d'exàmens, quan estic esgotat però he de continuar estudiant per donar el màxim de mi mateix, doncs, Pharmaton Complex. Es nota, tu. Si estàs esgotat o et sents decaigut, Pharmaton Complex. Aquest anunci és d'un medicament. Llegiu detingudament les instruccions d'ús. En cas de dubte, consulteu el vostre farmacèutic. Del 9 al 19 d'octubre, Sitges 97. 10 dies de cinema, més de 200 projeccions, 2 seccions oficials. Fantàstic. I gran angular. Sitges 97, Festival Internacional de Cinema de Catalunya. És fantàstic! Amb el patrocini de Lufthansa, línies aèries alemanyes. Venda d'entrades al Telentrades de Caixa de Catalunya. Descobreix la nova fragància d'All Spice. Whitewater. Trenca els teus límits. Fixa't en les receptes del milió. Anota aquest telèfon i atenció a la televisió. Amb Avecrem cada dijous, 1000 premiats i un premiàs. Els secrets de la pasta. Hola, soy Carlos Arguiñano y os voy a desvelar la nueva fórmula de la energía, las espirales al huevo. El secreto está en hervirlas con agua abundante, sal y una hoja de laurel. Un plato para que vuestros hijos crezcan forts y sans. Especialitats en bou Gallo. Bones, bones. Per què a totes ens preocupen les arrugues? L'Institut Pons ha creat Prevent i Corret, 2 cremes diferents aliades per preveure de dia i corregir de nit. Perquè per mi el demà és important. De dia, Prevent protegeix dels agents que provoquen les arrugues. Perquè abans no hi vaig fer prou. De nit, Corret torna llum a la teva pell. Nou Prevent i Corret, de Pons Compensating. Perquè totes tenim dret a sentir-nos més guapes. Trident sense sucre és tan gran en sabor que ningú no s'hi pot resistir. I a més, protegeix les teves dents de qualsevol atac. Trident, el millor sabor per tu i per les teves dents. El millor de la fruita és a Vitaceda Halls. Vitaceda Halls. Ara també sense sucre. Ja és aquí, la temporada 97-98 del Canal 33. Canal 33, temporada 97-98. Exposició Sebastià Gasch. Un passeig per l'art d'avantguarda, el cinema, el circ, la dansa i el music hall a la Fundació Joan Miró. Aquest dimarts, per culpa del futbol, Malalts de tele arriba a l'hora de les bruixes. L'hora en què es fa de nit a l'ànima i les tenebres envaeixen la cosa. Aquesta setmana a Malalts de tele, Aramis Fuster. La bruixa. Ens fareu el favor de fer-nos feliços, Doncs mireu-nos. Malalts de tele. Dimarts a la nit, després del Barça.